contents de poder estar acompanyats per tots els amics aquí a Madrid, però no només a Madrid, sinó ens ha vingut penyistes de La Manxa, d'Alcalà. Ningú em desmentiria un acte ple d'emoció i de l'orgull de ser de l'Espanyol. Un club maravilloso, con una gente estupenda, desde el presidente hasta la gente que trabajaba en el campo, en oficinas, todo fue estupendo. Un club que té 121 anys d'història, està farcit d'anècdotes, totes interessants. I aquest esperit de lluita que sempre ha mantingut l'Espanyol davant totes les dificultats és el que hem de reforçar i mantenir. I això penso que s'hauria de propagar també en diferents ciutats d'Espanya perquè realment sàpiga tothom lo que significa ser periquito. Conquistando espacios, y desde aquí, desde Madrid, lo hacemos los pericos que vivimos aquí, pero todos lo podemos hacer en nuestro día a día y además sintiéndonos muy orgullosos de lo que representamos. La vena blanquiblava és una sang que és un ADN que no existeix enlloc del món. Per tant, l'ADN de l'Espanyol és un ADN que només tenim les famílies periquites. Si echamos la vista atrás, tanto el Espanyol como el Atleti hemos ganado mucho más de lo que hemos perdido, pero sobre todo hemos sido capaces de crear un sentimiento que no se condensa siquiera en un libro de cuatro filmes y medio. Muchas gracias.